Bona tarda. Bueno, jo vinc de Sabadell a explicar una miqueta la nostra experiència en la prescripció social, una experiència participativa de fa 3 anys. Sí, que per fer prescripció social és necessari pues, fer primer una base, no? I presentarem el nou mòdul de prescripció social i aprofitaré per anar explicant coses de la nostra experiència. D'entrada dir que la prescripció social té múltiples aplicacions, no? Bàsicament en persones amb un patiment emocional fins a la depressió lleu i moderada, també en persones amb ansietat, però també es pot fer servir en persones amb patologia orgànica, com pot ser una diabetes, obesitat, amb risc cardiovascular, no? Però sobretot han de tenir criteris de l'eix que va de la soledat a l'aïllament social i que davant del nostre consell i de fer una activitat no es veuen capaces de fer-ho pel seu propi peu. Això és important perquè jo penso que hem de potenciar l'autocura. O sigui, si les persones són capaces de fer-ho elles pel seu propi peu, no hem d'entrar a la prescripció social com a tal. Vale, després, en funció de qui va destinada la prescripció, diríem que va dirigit a persones amb problemes de salut, no? Mental i físic. Aquesta seria la prevenció secundària amb risc de malaltia o terciària amb gent amb malaltia com una eina de rehabilitació. Això seria la prescripció social entesa com a tal, no? Aquest caldrà fer un seguiment específic de la prescripció en si, però també de la persona. Vull dir, no hem d'oblidar que si enviem una persona a fer una activitat a la comunitat, hem d'oblidar la persona, no? I després hi ha una altra orientació que seria més aviat com una eina de prevenció i promoció de la salut, com una eina de prevenció primària importantíssima, que aquí segurament no hauríem de fer un seguiment específic. Bé, perdó? Bé, continuo. En quant als professionals, és importantíssim la selecció del pacient. I qui ho ha de detectar, això? Nosaltres pensem que ho ha de fer els professionals assistencials, metges, infermeres i serveis socials, els treballadors socials, però en el nostre projecte també ho fan els professionals de salut mental, els professionals del PSP i també des de l'hospital, la nostra experiència. Ens estan enviant pacients compensats a les nostres consultes perquè fem la prescripció, a la persona de més confiança. I per últim també tenim un programa en relació amb les farmàcies, un protocol que ens envien persones que ells veuen que tenen criteris d'aïllament social. Qui pot fer prescripció? Pues tothom que se senti capaç i motivat. Però sobretot també, des del nostre punt de vista, han de ser aquelles persones que poden fer un seguiment. O sigui, en el PSUS, la persona que fa la prescripció és la que farà el seguiment, perquè no només farà el seguiment de la prescripció, sinó del que li passa a aquella persona, del patiment que té. Per tant, la importància del vincle terapèutic per augmentar l'eficàcia terapèutica, no? Punts claus del PSUS i després ja entraré a l'eina. Primer, la selecció del pacient. Importantíssim, hem de seleccionar bé el pacient, això s'ha de consensuar amb l'equip. En quin moment hem d'utilitzar l'entrevista motivacional? No podem enviar ningú que no estigui preparat. No podem enviar ningú en fase precontemplativa. Després, a l'acompanyament, a la tria de l'activitat és importantíssima i el protocol d'acollida a l'activitat. I després ho explicaré una miqueta. Després és important que hi hagi un grup motor fort, que es cregui el model. En el nostre cas és un metge, una infermera i una persona de gestió i serveis que és la que fa de figura de l'oficina tècnica, que és la que porta tot el manteniment del sistema i l'actualització de les activitats. Després el mapa d'actius és bàsic i sobretot un altre element importantíssim, aquest mapa d'actius ha d'estar actualitzat. No podem enviar ningú a una activitat que no es faci o que no funcioni. I després el tema de l'avaluació. Nosaltres estem dins del programa pilot de l'Agència de Salut Pública i actualment estan fent l'avaluació de l'últim any i els resultats són positius. No entrarem en això. Bé, per tant, comencem a presentar ara com ho faríem a la pràctica. Imaginem la Montserrat, que la Montserrat és una persona que té criteris per fer prescripció social, l'hem convençuda i està en un moment motivacional d'acció. Vale, aquesta persona el que hauríem de fer, i primer hem de lligar el diagnòstic amb la prescripció, importantíssim.
Per exemple, si té una depressió major lleu, hauríem de clicar aquest problema de salut. No? Després també és important, i de cara a poder explotar tota la informació, introduir un codi Z, que seria el que té a veure amb el seu aïllament social, no? Que és un problema social. Castellà i nosaltres vam consensuar el diagnòstic Z60.9, però això es pot fer d'altres... es poden posar altres codis. Val, després què fem amb la Montserrat? A Montserrat, quan ja la citem, el que fem és entregar-li una informació i li entreguem un díptic, que és aquest d'aquí, on veiem on tenim recollides totes les activitats, les paraules claus de les activitats i recollides per categories. Això i li donem i li diem que s'ho comenci a llegir, que s'ho miri, ella, la família, etc., perquè quan vingui tingui una orientació. Entraríem al programa centre per aquesta icona de color blau que està al costat de la prescripció farmacològica. Clicaríem i entraríem a la pàgina inicial. La pàgina inicial, a la part de dalt tenim el full informatiu, que el Guillem abans ha citat, és un full que hi ha tota la informació suficient. Aquí tindríem totes les activitats que hem indicat a aquella persona. A la part de dalt és la més moderna, és la que és actual, de tal manera que si aquí tenim una que està activa, si cliquem a damunt, entraríem a la pàgina de treball d'aquesta activitat. Després, si seleccionem una de les activitats, podríem consultar els detalls des d'aquesta icona. I per últim, si volem fer una nova prescripció, clicaríem a aquesta icona. Per tant, tenim a la Montserrat davant, ve amb els seus documents i cliquem a aquesta icona. Clic. Entrem. I el primer que hauríem de posar és la data de prescripció, no? La data de la prescripció actual. Després podríem, hauríem de, és aconsellable, en el seguiment aquest que hem de fer, emplenar aquests camps, no? Són els dels qüestionaris. Hi ha tres camps, el moment 0, el moment 2 mesos i el moment 6 mesos, aproximadament. Aquests són els tests, són tests bastant fàcils d'emplenar, són curts i quedaran guardats dins el sistema, per després poder avaluar, no? Vale. Després ve la part clau, no? Que seria l'oferta d'activitats. Aquí hi ha una icona, aquesta blava, que ens ajuda a accedir directament a la web d'actius de l'Agència de Salut Pública. Entraríem aquí, clicaríem, i aquest és un resum. Entraríem, el sistema té un geolocalitzador i també filtra per edat i per sexe. Després miraríem les activitats que li poden interessar a la Montserrat, clicaríem els detalls i si hi està d'acord doncs podríem descarregar el PDF. Però entrarem en detall. Tenim a la Montserrat, ens ve amb la seva selecció i sembla que li interessa fer Zumba. Vale, doncs entraríem en aquest camp i apuntaríem Zumba. Nosaltres, com us hem dit, en aquell full, el full aquell del díptic, aquest full està actualitzat en tot moment. Està actualitzat per part de la nostra oficina tècnica. Nosaltres el full aquest el tenim a la carpeta I i qualsevol professional el pot imprimir en qualsevol moment. I està actualitzat, està al dia. Per tant, si allà surt Zumba, és que hi ha Zumbas i que estan actius, no? Entraríem en Zumba, veiem que hi ha dos tumbes a prop de casa nostra, però n'hi ha una altra que està a Montcada i Reixac, està una mica lluny de Sabadell. Per tant, hauríem de seleccionar aquests dos. Podríem entrar per veure els detalls, després, i si la Montserrat està d'acord, doncs descarregaríem el PDF. Al PDF surten tota la informació suficient perquè la Montserrat pugui anar a l'activitat. Nosaltres fem dues impressions, una per la Montserrat, que vagi a l'activitat al cap de 3 dies lectius, i per l'altre costat ho enviem a la nostra oficina tècnica. Aquest és el nostre organigrama, on hi ha dues branques. La branca de l'esquerra és la Montserrat, que se'n va a l'activitat. Se'n va al centre cívic de Rogelio Soto al dia de Zumba, a l'hora concreta. Per l'altre costat, enviem un correu electrònic a la Secretaria Tècnica
i dient-li que la Montserrat es fa amb confidencialitat, l'hem enviada a Zumba. La secretaria tècnica truca, es posa en contacte amb el responsable de l'entitat. Penseu que nosaltres tenim un contacte amb totes les entitats i anem fent reunions de forma periòdica. La secretaria tècnica té relació bastant directa amb els responsables. Es posa en contacte i li diu que la Montserrat apareixerà per Zumba en els propers dies. La Montserrat arriba a l'activitat i l'estan esperant. Vale, després, a partir d'aquest moment, es posa en marxa el pla d'acolliment, que també ho hem consensuat amb totes les entitats i consisteix doncs, en donar-li la benvinguda, etc. etc. Això es va consensuar amb totes les entitats que participen en el nostre programa. Vale, després, si no es pot entrar a la web d'Actius i Salut directament des de l'ECAP, això pot passar com per exemple a l'àrea de Sabadell, que serveis socials no estan, no són de l'ICS, doncs podrien entrar des d'un ordinador, no? Des d'aquesta pàgina web. Des d'aquí és diferent, entraríem per aquí el cercador d'activitats i no hi ha un geolocalitzador i no es fa cap filtratge previ. No? Després el que s'hauria de fer és clicar les categories que li puguin interessar a la Montserrat i després, amb aquesta altra pàgina, doncs posaríem el municipi, posaríem totes aquestes dades. És molt més feixuc, és més lent i tenim una gran oportunitat a l'ECAP perquè realment és bastant àgil. Després, a partir d'aquí, doncs entraríem a cercar i sortiria les activitats, etc. etc. Vale. Continuem amb la Montserrat davant. I ara el que hem de fer, ja sigui des de la web d'Actius o des d'altres bases de dades, i penseu que nosaltres si fins ara havíem treballat amb un access i que estava fora de l'ECAP, que era bastant dificultós. Pues, nosaltres ho faríem des de l'access, però a altres llocs, potser com a castellà, pues, tenen un altre catàleg d'activitats. No? Però des d'allà on sigui, l'aconsellable és des de la nostra icona, no? Apuntaríem aquí que hem enviat a la Montserrat, a Zumba, a la plaça, al centre cívic i al Rogelio Soto. Després clicaríem guardar i la icona blava aquesta, al fons, es converteix en color carbassa. Vol dir que hem enviat a un pacient a una activitat. Vale. El seguiment. Com he dit abans, nosaltres en el nostre programa doncs fem una trucada als 15 dies, programem una visita telefònica i truquem al pacient per veure si ha anat i si no hi ha anat. Si és que hi ha anat, el reforcem i si no, doncs l'animem a fer-ho. L'animem. Després, programem el pacient als 2 i als 6 mesos. Quan veiem el pacient als 2 mesos o abans, o aproximadament als 2 mesos, veiem el pacient i ens torna a la consulta, entrem a aquesta pàgina i aquí hi ha dues opcions. Una, que dic que sí i després clicaríem i la icona es posaria de color verd, o si posem que no, en aquest cas s'obre aquesta finestra i veuríem que podem clicar que és per motius personals o per motius de l'activitat. Aquí tenim aquest altre camp que és un camp de text lliure. Aquí podem fer comentaris en tot moment. En el moment 0, en el moment 2 dels 2 mesos o en el moment dels 6 mesos. I també es poden fer comentaris quan truquem aquella trucada que hem explicat els 15 dies. I en quant al tancament, es pot fer tant en el moment que una persona, veiem que no fa una activitat, després en aquest cas tancaríem, i quan tanquem i guardem, la icona es tornaria a posar de color carbassa, de color gris. En cas de que fem el test als 6 mesos, doncs podríem tancar als 6 mesos. Bé, així és com funciona el mòdul, nosaltres l'estem fent servir i fa un temps i certament és més pràctic que el que teníem abans, hem millorat. No? I pensem que tot i que segurament es poden fer algunes esmenes, pensem que és útil.
Després, aquí només quatre diapositives per dir com s'ha de fer el registre d'activitats i recursos a la web d'Actius i Salut. Bé, les activitats i els recursos han de ser introduïdes per part de les entitats. També nosaltres també podem introduir alguna activitat que fem a la comunitat. Com ho faríem? El primer cop hem d'entrar aquí per accés, clicaríem aquí, i si és el primer cop entraríem ens hauríem que donar l'alta. Clicaríem. Després ens demana que posem dos mails, el mail el repetim i posem una contrasenya. Entraríem, després ens diria que ens hem registrat bé i que hem rebut un correu. Entraríem al correu i activaríem el compte. Bé, en cas de dificultats, que tinguem algun problema, a l'Agència de Salut Pública tenen aquest correu electrònic i també tenen aquest telèfon. Trucant aquí doncs, us podrien solventar algun problema. Val, després hem activat el compte i ens diu que tot ha anat bé. Accediríem a la pàgina principal o, si ho fem un altre dia, entraríem per l'accés amb la nostra contrasenya. Nosaltres vam fer una reunió amb totes les entitats i vam fer com un taller perquè la gent aprengués a entrar les activitats. No? Hi ha entitats que la gent, doncs, per l'edat o per no tenir capacitats suficients pel tema informàtic, doncs, van expressar la seva dificultat. Després, l'oficina tècnica, amb aquestes persones, doncs, els citem i els ajudem a introduir les activitats, que això serveix a vegades també per homogenitzar tota la informació. No? Bé, doncs ara això, que ja estem, ja tenim la contrasenya, entraríem en aquesta pàgina i podríem descarregar un PDF on hi ha tota la informació i de com es fa. Sense entrar en detalls, diríem que quan hem entrat hem de clicar activitats, en cas de recursos a recursos, però en aquest cas activitats, i clicaríem a nova activitat. Hi ha tres passos. El primer pas seria la informació de l'activitat. Hi ha tota una sèrie de camps que tindríem que anar emplenant. És important doncs, que quedi clar de què va aquesta activitat, a qui va dirigida, els horaris, si és de pagament, si no és de pagament, etc. etc. Després passaríem a la següent pàgina, clicaríem, i després hauríem d'introduir les dades de contacte. Aquí també cal subratllar que aquesta pàgina és pública. O sigui que molt cuidado amb el que introduïm aquí, que no entrem dades privades, que això ens ha passat. No? O sigui que gent que havia posat el seu telèfon particular. Val. Després, el següent pas seria veure tot el que hem introduït i si estem d'acord, clicaríem finalitzar. Sortiria aquest missatge, no? Activitat creada correctament. Aquesta informació va a l'Agència de Salut Pública i allà verifiquen el que hem introduït, que sigui tot correcte, i en pocs dies està donada d'alta. En el nostre sistema, quan una entitat dona d'alta una activitat, l'entitat ens ho comunica per actualitzar el nostre díptic, perquè aquest díptic és importantíssim que estigui sempre al dia. Per exemple, si Petanca i no hi era i ara sí que hi és, doncs la paraula clau és una que ha d'estar en el títol. No? Doncs posaríem Petanca dins de les activitats. I a partir d'aquest dia, doncs, si algun pacient vol fer Petanca, doncs mira, podria fer, no? Després, què passa si hem de revisar alguna activitat? I, per exemple, aquesta activitat de Petanca es van equivocar i en comptes de Petanca van posar Pafetanca. Clar, complicat. Doncs l'entitat ha d'entrar amb la seva contrasenya a la pàgina web, entraríem activitats a les meves activitats, i seleccionaríem Petanca. Podríem entrar tranquil·lament al resum de l'activitat, veure on, què és el que volem. Per exemple, podem donar de baixa aquesta activitat, podem introduir noves dades, fotos, vull dir que això podem millorar-ho. I això ho faríem des del llapis, no? Entraríem al llapis, i des d'aquí doncs, podríem modificar-ho. En comptes de fer tanca, doncs, posaria petanca. Guardaríem
I ja està. Bueno, doncs fins aquí el que us volia explicar. He barrejat una mica el que és l'eina amb la Montserrat, que finalment va anar a Zumba. I bueno, si voleu preguntar alguna cosa, estarem encantats. Moltes gràcies.